I és que sense reconeixement no pot haver recerca sobre la SQM. D'altra banda, les afectades volen ser visibles i trencar l'aïllament domèstic i el rebuig que pot provocar la mascareta al carrer. La majoria són persones joves. Hem sigut noies, ja n'hi ha amb 27 anys, 28, amb carreres, acabades de treure una carrera, persones superintel·ligents, amb unes feines superimportants que ara estan tancades a casa. Tu et penses que teníem ganes de tancar? Ojalà pogués jo rebobinar, tornar a treballar cada dia, ser la que era abans. Ja només el pensar intel·lectualment poder agafar un llibre i llegir-lo. Jo per llegir un llibre, si m'estava abans 2 setmanes, m'estic un any. Yo pido que nos pongamos de moda, O sea, mi lema es que nos pongamos de moda. Que nos pongamos de moda, está de moda lo ecológico, lo natural, ahora pues no habrán bolsas de plástico, ahora no tal, pues que llegue un momento que se reduzca la dosis de tóxicos en la comida, de conservantes, de colorantes, que se reduzca todo un poco, que cambie la ley. I això, tota la mobilització a costa de la seva pròpia salut. ¿Y por qué no salimos a la calle y hacemos una manifestación, que es lo que quisiéramos, juntarnos todas y que nos vean? Es que no, estamos tan limitadas que no podemos. ¿Tú sabes lo que nos supone ir un grupo de gente con esta enfermedad a un centro de Barcelona, tirarnos por las calles? Es que no podríamos tirar de nuestro cuerpo. Y con todo y con eso se está haciendo el esfuerzo la gente. Porque dice, es que no somos visibles, es que no nos ven, pero es a costa de nuestra propia vida salir a la calle. També fan un crit en favor del medi ambient i en contra de la contaminació. Asseguren que el seu exemple deixa patent que la contaminació no és només cosa d'arbres i paisatges, sinó que també i sobretot afecta a les persones. Fer veure al món que l'home ens està matant, ens mata l'home, allà amb tot el que és l'abús de la química, l'abús de tantes colònies, de tants productes químics, l'abús de la contaminació, el fet que estiguin talant arbres sense parar. Tot això, els arbres purifiquen l'aire, estan talant arbres i cada vegada hi ha menys purificació d'aire. Ara ha hagut a Copenhague una cimera que no ha servit per res, però ningú ha pensat en les persones que ens morim de la mateixa contaminació. Per exemple, Greenpeace defèn els animals, les balenes, però qui ens defèn a nosaltres? Qui ens defèn a nosaltres? A ningú. La meva única solució és l'evitació a aquests químics. Però sobretot demanen que la SQM sigui reconeguda com a una malaltia més, cosa que facilitaria la tramitació de les invalideses i la posada en marxa d'ajuts econòmics per, com a mínim, fer una vida el més normal possible. 9.000 persones van signar aquest any un manifest demanant al Ministeri de Sanitat que reconegués de forma oficial la malaltia. La carta no va tenir resposta, però les afectades continuen donant a conèixer la seva situació a través de plataformes i associacions per aconseguir-ho.